ara tinc l'orgull de presentar-vos a una persona que també ha fet una feinada important, una feinada enorme, ingent, reconeguda arreu, reconeguda a nivell internacional sobretot, i segur que ha fet aquesta feina tan gran perquè el primer que ha fet l'estat espanyol ha sigut tancar totes les delegacions del govern a l'exterior. Unes delegacions que han ajudat, evidentment, des de les oficines d'acció a l'exterior, a les missions comercials, tant allà com les que venen aquí, a poder liderar aquestes xifres d'exportació. És el primer que ha fet aquest govern. Aquesta persona, que fins ara l'ha presentat molt bé l'alcalde com a conseller, com el conseller Romeva, jo crec que li ha de donar el títol de ministre de la futura República Catalana. Raül Romeva. Estimats repitencs i repitenques, gent de l'Ebre, amigues, amics, família, en definitiva, i no ho dic en el sentit metafòric del terme, ho dic en el sentit literal del terme, moltes gràcies. Mireu, justament avui fa una setmana que sortíem 6 persones, dues del Calameco, quatre des d'Estremera, que els nostres familiars ens van poder venir a buscar, que ens van poder venir a abraçar finalment després d'un mes de captiveri, que ens van poder rebre i acompanyar-nos a casa. I havia de ser aquest dia, fa una setmana, havia de ser un dia de felicitat. Després d'un mes que us podeu imaginar que no ha estat fàcil, havia de ser un dia d'extremada felicitat, i no ho va ser. No ho va ser perquè, malgrat que òbviament ens va fer una il·lusió enorme poder fer això, poder sortir, però sobretot poder abraçar, poder fer petons a aquells que estimem, i que aquells que ens estimen ens els poguessin fer nosaltres, i que no tinguéssim un vidre entremig que ens impedís aquest escalf, aquest contacte, i que no haguéssim d'estar pendents de quant de temps havíem de trucar i de quina trucada havíem de fer, totes aquestes limitacions a la llibertat s'havien acabat per 6 de nosaltres. Però no va ser un dia feliç perquè 4 persones romanien i romanen avui encara tancades a Soto del Real i a Estremera. I això fa que quan vam sortir ens vam conjurar a fer allò que en democràcia és absolutament imparable, que és sortir a guanyar. Perquè si d'alguna cosa depenem o depenen aquestes persones el dia 21 és de que nosaltres guanyem aquestes eleccions. Si nosaltres no guanyem aquestes eleccions, serà molt difícil que puguin sortir, com serà molt difícil que puguin tornar les persones que estan a Brussel·les. I per què començo per aquí? Perquè aquests dies una cosa que m'ha sorprès és trobar-me gent que dubta. Gent que porta anys manifestant-se, gent que porta anys sortint al carrer, gent que, com en aquesta plaça 1 d'octubre, va defensar i va rebre cops per defensar la democràcia, que dubtava. I això em va sorprendre. Em va sorprendre perquè, precisament, si alguna cosa no hauríem de dubtar en aquests moments, si no hem de tenir cap dubte, si hem de tenir la certesa absoluta que el que toca fer ara, que el que hem de fer ara, que el que només ens podem permetre fer ara de cara al 21 és guanyar, no podem dubtar, perquè no tingueu cap dubte que el 155 no dubta en absolut a destruir la unitat, la cohesió social, les llibertats i els drets fonamentals d'aquest país. Ells no dubten. I com que ells no dubten, no ens podem permetre el luxe nosaltres de dubtar. I és lògic, i vull començar per aquí, és lògic que en aquestes eleccions, òbviament, tothom tingui unes preferències o unes altres, i és legítim. I permeteu-me que comenci fent allò que potser en una campanya normal no s'estila gaire, que és reconeixent, agraint i saludant i encoratjant a gent com en Joaquim Forn, amb qui vaig compartir 32 dies de cel·la,
que no va en aquesta candidatura, però que per mi serà per sempre més un referent per moltes coses, però fonamentalment per una, per la seva humanitat. Com també ho són en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Un Jordi Sánchez i un Jordi Cuixart que han demostrat per activa i per passiva que són gent noble, que són gent honesta, que són gent pacífica, que són gent no violenta i que han liderat els moviments més massius i exemplars que s'ha pogut veure no només a Catalunya, no només a l'Estat, sinó a tota Europa, i que han estat un exemple també de civisme i de determinació pacífica i democràtica, com veu ser tots aquells que fa pocs dies éreu a Brussel·les patint fred i patint pluja, demostrant a Europa com volem fer les coses. Les dues persones que han liderat aquests dos moviments, que són en Jordi Cuixart i que són en Jordi Sánchez, segueixen avui i ja fa molts dies empresonats a Soto del Real, injustament tancats, injustament tractats, però sobretot injustament acusats de ser instigadors o motivadors de gestes, de gestos i de moviments violents. I això no només és injust, això no només és absolutament ignominiós, sinó que és radicalment mentida. I no ho permetrem, ni per activa ni per passiva. I, òbviament, permeteu-me que faci una paraula, unes paraules especialment sentides, emotives, per una persona que, de fet, és qui hauria d'estar tancant els actes, cadascun dels actes que fem arreu del territori, que, de fet, hauria de tenir la possibilitat de fer allò que sap fer també, que és estimar, que és abraçar, que és distribuir amor, que és distribuir fraternitat, que és distribuir precisament allò que tanta por fa a tots aquells que volen silenciar aquest poble, que és l'Oriol Junqueras. L'Oriol Junqueras representa com ningú això que volem fer col·lectivament. L'Oriol Junqueras és qui en el seu moment va obrir els braços, va obrir aquest cor tan immens que té, va abraçar gent de tradicions i d'orígens molt diversos i ens va dir: aquesta és l'hora d'anar juntes, d'anar junts per construir un projecte que vagi molt més enllà dels límits i de les fronteres d'un sol partit. Aquest és l'home que ens va venir a buscar gent que veníem fins i tot de llistes adversàries políticament, que ens va abraçar i ens va dir: deixem-nos estar de diferències i sumem per construir col·lectivament un projecte no només de país, sinó sobretot de societat, que abraci a tothom, que no vagi contra ningú, en la que tothom s'hi pugui sentir còmode, indiferentment d'on vingui, de com senti, de quina sigui la seva llengua, de quin sigui el seu origen i fins i tot de quin sigui el seu passat. Va ser l'Oriol Junqueras qui va fer possible aquesta apertura. És l'Oriol Junqueras que avui fa por a l'Estat, perquè és l'Oriol Junqueras la garantia de que aquesta transversalitat, que és representativa del país, de la societat que nosaltres volem construir, és precisament la que no volen que es vegi, que entenguin, que coneguin i, per tant, que estimin des de l'altra banda que en aquests moments ens atenalla. És l'Oriol Junqueras que volen tenir silenciat. I és per això... I és per això que impedeixen que avui el puguem escoltar, ni tan sols
que pugui ser present per via telemàtica. No volen que l'escoltin, però sobretot no ens permeten abraçar-lo, no ens permeten tocar-lo. Per això, si hem de tenir molt clara una cosa, entre moltes altres, o fins i tot sobre moltes altres, és que el dia 21 hem de guanyar per garantir, per permetre, per fer absolutament impossible que permetin tenir encara tancades aquestes quatre persones, sigui a Estremera o sigui a Soto del Real. No ho perdem de vista en cap moment. Però segon missatge, i crec que aquí és un espai especialment adequat per transmetre'l. Mireu, com sabeu, per vincles familiars, jo hi tinc una tirada i una proximitat molt gran. I no només la tinc per vincles familiars, sinó també personals. I aquesta proximitat me l'heu fet sentir cada dia, tancat a la presó d'Estremera, en tantes i tantes i tantes cartes que m'heu fet arribar. Molta gent que no ens coneixem personalment, ens coneixíem indirectament, a través d'una persona que entendreu que per mi és molt important, que és el meu pare. Heu estat molta gent, i avui encara ho feu, i cada vegada que em trobo gent pel carrer, que és de les Terres de l'Ebre, m'ho recorda. I m'heu fet sentir molt proper a vosaltres, precisament per la manera com m'heu fet sentir també proper al meu pare. Són moltes les coses que han passat aquests mesos, i especialment aquests últims dies, i són moltes les emocions que han anat quallant i acumulant-se al llarg de, tots aquests dies. Però és especialment important constatar com l'estima i l'amor de tanta gent, l'estima i l'amor de tantes persones, de tantes bones persones, es pot canalitzar de la manera com l'heu canalitzada aquí. Les mobilitzacions, la carta que vaig rebre de la Lira Empostina, que va fer que m'emocionés, les cartes que he rebut de tanta gent que heu acompanyat el meu pare en tants i tants actes, quan parla amb vehemència i amb convicció de com han de ser i seran les pensions del futur, de tantes i tantes persones que heu fet arribar a través d'aquests missatges com havíeu acollit a una persona que venia d'una altra part del territori, és el que a mi em demostra que aquest és un país, no només una societat, és un país d'acollida. I aquells qui pretenen construir el relat de l'exclusió són precisament aquells que tenen por, aquells que tenen dubtes, aquells que fins i tot estan en contra de l'acolliment, sigui de persones que venen d'altres parts del territori o siguin de persones que venen d'altres parts d'Europa i del planeta. I si alguna cosa hem demostrat en aquest país és que aquí hi cap tothom i no se n'ha d'excloure ningú, vingui d'on vingui i hagi vingut com hagi vingut. I això és el que fa gran aquest país, això és el que fa gran aquesta societat, això és el que us fa grans a vosaltres aquí a les Terres de l'Ebre, i això és el que fa tan necessari que avui en una terra i en un país que ha patit tant i que ha patit sobretot una guerra amb la manera més brutal com es pot arribar a patir una guerra, estigui avui construint sobre les cendres d'aquesta guerra una societat cohesionada, una societat unida, una societat sense voluntat de venjança i amb voluntat de perdonar, però sobretot amb voluntat de recordar, perquè allò que va provocar aquella guerra del 36, que encara avui perdura, persisteix en els rius i en els vorals i en els camps, sigui per sempre més una xacra del passat i comenci a construir-se l'oportunitat d'aquesta república nova que hem de començar a treballar. Què passa?
No sé si això té a veure amb mi o és un problema tècnic, en tot cas. Ah, se fos un llum. Escolti, aquest país ha superat coses molt més difícils que un llum fos. Per tant, que no es preocupi això. Aquest país ha superat situacions absolutament adverses. No és un tema menor. Però sobretot el que li agrada a la gent, el que jo constato quan parlo amb vosaltres, quan escolto, quan llegeixo les vostres cartes, no és en cap cas recança, no és en cap cas odi, no és en cap cas animadversió cap a res i cap a ningú. És il·lusió, és optimisme, és voluntat de construir, és esperança. I tot això té molt a veure amb això que ens explicava la Irene i amb això que ens explicava l'Òscar. No només sabem d'on venim, no només sabem com hem d'afrontar aquest passat, no només sabem el deute que tenim davant d'aquest passat i com hem de saldar comptes davant d'aquest passat. Sobretot, el que sabem és quin país volem construir, quina república volem construir, quina és la societat que hem de construir perquè tot això que diem que sigui necessari, que sigui possible, sigui finalment una realitat. I tot això passa per gent i equips de gent que s'ho creguin, que tinguin bagatge, que tinguin cultura de govern i que tinguin cultura de carrer, que tinguin cor i que tinguin cap, que tinguin emoció i que tinguin els peus a terra. I això avui és el que aquesta candidatura, aquesta llista d'Esquerra Republicana de Catalunya garanteix, com cap altra, davant dels reptes ingents que tenim en aquests moments a curt, a mig i a llarg termini, a Catalunya i arreu del món. És aquesta mirada transversal, és aquesta mirada global, és aquesta mirada transgeneracional la que ha de permetre que puguem no només guanyar les eleccions el 21, sinó que a partir del 22 comencem a construir un país, el país, la república, que aquesta gent, que totes vosaltres, que tots vosaltres us mereixeu. I amb això acaba.